Salutacions cordials, els donem un dia més la benvinguda a l'espai l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Una entrevista que avui ens servirà per parlar d'un servei, un servei que segurament molts de vostès hauran utilitzat, per a bé o per a mal, i que la veritat és que és d'aquelles qüestions, d'aquelles infraestructures de país que d'alguna manera també ens dona molta tranquil·litat i seguretat a tothom. Avui volem parlar del servei del 112, i per tal de fer-ho ens acompanya als platós de Canal Terres de l'Ebre la senyora Irene Fornós, que és la directora del Centre d'Atenció i Gestió de Trucades d'Emergència 112 de Catalunya. Senyora Fornós, benvinguda, moltes gràcies. Hola, molt bon dia i gràcies per permetre avui estar aquí amb vosaltres. La senyora Irene Fornós, activista social i política, té començats estudis de dret a la Universitat de Barcelona, ha treballat al Departament Comercial del Montepío de Conductors de Tortosa, ha estat coordinadora de l'Assemblea Nacional Catalana a les Terres de l'Ebre, ha participat en l'impuls a Tortosa per la independència, coordinadora de Casa Nostra, Casa Vostra a les Terres de l'Ebre, ha estat també regidora, per dir-ho així, a l'entitat municipal descentralitzada de Bítem. A les eleccions al Parlament de Catalunya de 2017 fou escollida diputada a la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya i actualment, com dèiem, és la directora del Centre d'Atenció i Gestió de Trucades d'Urgència del 112 Catalunya. Senyora Fornós, just d'aquí pocs dies farà un any que va ser vostè nomenada pel conseller d'Interior directora del Centre de Trucades d'Emergència 112. Quin és el balanç que fa d'este primer any? Bueno, jo, en primer lloc, posar damunt de la taula, no?, que entrar a la direcció d'un servei, com has dit, essencial, no?, que és una estructura de país, que crec que els ciutadans tenim molta sort, en aquest cas a Catalunya, ara després d'aquest any, no?, de poder conèixer encara més d'estar d'aquest servei, crec que també és una sort, eh?, poder-hi ser i poder-ho conèixer i contribuir-hi. No? I, bueno, de fet, poder també formar part a la vegada de l'equip del conseller Elena, del conseller d'Interior, no?, que just ara al setembre farà un any que em va demanar també formar part d'aquest equip, és un goig, i és un goig en el sentit, no?, de persones que creiem que tenim un deure també de servidors públics, de que quan som al govern pues les coses també les hem de ser partíceps, hem de ser proactius per a també canviar-les a millor i en tot cas pues també, tot i concretant, no?, el fet de formar part d'aquesta direcció concreta del 112, pues també un orgull poder formar part també en aquest cas del Departament d'Interior amb el conseller Elena, que també ha sigut tot un repte en tomar una conselleria així per ell. És el que anava a dir, de les seues paraules deduixo que per a vostè concretament és com una mena de repte personal, no sé, és com això, un repte personal d'assumir la gestió d'un servei que és crític i essencial. Exacte, és un repte personal, és una responsabilitat i evidentment, no?, i que per tant, doncs, bueno, ho hem de fer dedicant-hi tots els esforços possibles, no?, i per tal de, bueno, de quan una vegada passem per aquests llocs, pues poder deixar al ciutadà un servei que sigui millor, no?, de com l'hem trobat. I això, pues, bueno, requereix, evidentment, pues, dedicar-hi molts esforços, de també tindre-hi molta voluntat de coordinar-te amb tota la gent, però sobretot de coordinar-te en un servei d'emergències com és el 112 també amb la resta de cossos operatius. Uh-huh. El 112 és l'entrada de les trucades, però evidentment qui després hem d'acudir al lloc és gràcies a tot l'estructura del sistema de policia i emergències que té la Generalitat de Catalunya. Perquè exactament, ja que vostè m'introdueix per aquestes qüestions que ara estava dient, què és el 112? És a dir, més enllà, més detrás, de quan fem una trucada en este número, quin és l'operatiu, què és el que es posa en marxa, què és exactament? El 112 podem dir que és la porta dels avisos d'emergència dels ciutadans de Catalunya. Val? La sala operativa del 112, que tenim dos sales, després si cal hi entrarem una mica més en com funcionem, és per on entren els avisos, no? Per on rebem, és la primera resposta que rep el ciutadà quan se troba en una situació d'emergència. No? I això també s'ha de ficar en valor, perquè aquí detrás també hi està la tasca dels operadors, que han de rebre aquella trucada, una trucada que també, no?, hem de ser conscients que es fa en una situació moltes vegades complicada per a la mateixa persona que està fent l'alertant d'aquell avís, tenint en compte que els avisos que rebem moltes vegades són de la mateixa persona que necessita aquella emergència, que està patint aquella situació d'emergència, però també moltes vegades i afortunadament, i d'aquí també doncs, donem les gràcies i també fem una crida a tots aquells testimonis que davant d'una situació o possible situació d'emergència fan aquest avís al 112. No? Una vegada arriben aquestes trucades al 112, des de la sala operativa, en una quantitat d'eines que ara costaria molt de descriure, però que hi són detrás, no?, en temes de cartografia, en temes de geolocalització,
en eines de tecnologia, és vital l'àrea tecnològica per a un servei com el 112, se rep aquella trucada, es va tipificant, tenim més de 500 tipificacions, i això per als oients que ens estan escoltant, no? Pues les tipificacions són els diferents codis que en funció de la informació que va donant la persona que emet aquella trucada, anem, no?, omplint una carta que de manera simultània van rebent els diferents cossos operatius que segons aquella tipificació o aquella coordinació que s'ha fet prèviament requereixen assistir a aquella assistència. Recordem que moltes vegades una mateixa emergència ha de ser atesa per diferents cossos operatius. Has d'activar Guàrdia Urbana, has d'activar també Mossos d'Esquadra, has d'activar bombers, has d'activar els companys del SEM... Bueno, tot això s'ha fet el màxim de temps de rapidesa possible. Vostè comentava ara que segurament molta gent que necessita dels serveis d'una emergència són els que truquen directament, però que també n'hi ha moltes que és gent que informa d'alguna cosa que està... La col·laboració ciutadana en aquest cas és molt important, no? És vital, jo crec que és vital i m'atreviria a dir que podríem dir que és quasi un 50%, eh? Hi ha moltes situacions i, per exemple, ara que ens trobem en època de més risc d'incendis, la majoria d'incendis acaben arribant per alertants de gent que veu una columna de fum. I ho hem repetit moltes vegades, el conseller Elena també ho repeteix contínuament, que qualsevol persona que vegi una columna de fum, que no tingui dubtes, que truca el 112. Però sí que és veritat que, per exemple, d'un incident com un incendi, rebem moltíssimes trucades al principi. Perquè segons on s'hi produeix aquest incendi, evidentment, se veu des de molts llocs diferents. Per ficar-nos aquí al territori, ara es produeix un incendi, esperem que no passi, aquí als ports, segurament rebríem una allau de trucades de molts de llocs, perquè una columna de fum la podem veure de molts de llocs. I això, cada trucada aporta informació. Per tant, directora, hauríem de dir als nostres espectadors i espectadores que davant de qualsevol incidència, davant de qualsevol cosa que estigui provocant, sigui un accident, sigui una caiguda a la via pública, sigui això, un incendi, qualsevol cosa, la gent que truca al 112. Sí, sempre aprofitem, sempre que tenim ocasió, aprofitem, i avui també aprofito per a fer aquesta crida, que davant del dubte, que no hi hagi dubte, que es truca al 112, que no ens trobem en aquella situació, a vegades, bueno, hi haurà avisat una altra persona, hi haurà trucat algú, no costa res, a les sales tenim moltíssima gent per atendre aquestes trucades, totes les trucades són ateses, i aquí també ficar l'incís, que a més tenim un repte, nosaltres per uns estàndards de qualitat hem de contestar el 95% de les trucades les responem abans dels 10 segons. El 2021 vam tancar aquestes dades arribant quasi a un 98% de les trucades i perquè la immediatesa, com hem dit, és molt important. Per això qualsevol ciutadà que estigui sent testimoni d'una situació d'emergència, un accident de tràfic a la carretera, que no tinguin dubtes, que truquen al 112 perquè com més aviat rebem la trucada, doncs evidentment més aviat arribaran els cossos operatius de seguretat o d'emergències. Que pot actuar. Vostè, senyora Fornós, va entrar en un moment complex dins del 112 perquè quan vostè va entrar hi havia una vaga indefinida dels treballadors i treballadores, una situació que sembla que finalment s'ha pogut superar, no? Sí, va ser una situació complexa i les situacions complexes de vegades també són reptes, eh? Vull dir, quan de fet estem en llocs que tenim una responsabilitat, en aquest cas una responsabilitat de govern, doncs també és un repte afrontar una situació així quan hi arribes. Jo vaig entrar i evidentment hi havia una situació de vaga, d'unes reclamacions molt legítimes dels treballadors, de millores laborals, de millores salarials, que també venien una mica produïdes perquè anteriorment havia arribat jo a veure un concurs de creditors de l'empresa que gestiona aquest servei de teleoperació. El 112 a Catalunya funciona d'una manera híbrida, per entendre-nos. Nosaltres tenim una part, una estructura que és interna, que servei, no?, és pública, però sí que és veritat que tota la part de la teleoperació això ho tenim externalitzat a través d'una licitació. Doncs els treballadors de les sales operatives, que són els que estan, són els treballadors d'aquesta licitació, van entrar en un període de vaga perquè demanaven unes reclamacions, entre ells, un tema que també està damunt de la taula, que en el seu moment jo també vaig entomar, també com un repte, i també dins d'aquesta responsabilitat d'intentar millorar aquells serveis que gestionem, que és la demanda que tenien els treballadors de passar a ser treballadors propis de l'administració i no haver d'estar pendents d'una externalització. Això és un tema que avui en dia el tenim damunt de la taula i estem dedicant moltíssimes hores perquè també va ser un repte i un compromís que en el seu moment, en les converses amb els representants sindicals quan estaven en la situació de vaga, vam arribar amb ells que faríem un estudi per a veure si a la llarga
el servei d'atenció de trucades del 112 el podem fer d'una manera 100% pública i de moment en això estem, en aquest estudi d'internalització del 112. En total, estem parlant entre el personal que és propi de l'administració de la Generalitat i el personal extern, en total quina és la plantilla aproximada? És a dir, vaig a fer la broma, Quanta gent hi ha responent al telèfon? Una de les complexitats que té de que el servei, i enganxo una miqueta després amb el que m'estàs preguntant, de que el servei el tinguem externalitzat, precisament és pel número d'operadors que necessitem. El 112 mai és igual a les sales operatives. Treballem 365 dies l'any, 24 hores, precisament aquests mesos, no?, que la gent està de vacances, són els mesos que nosaltres també tenim més trucades, i això ens obliga a tindre molta més gent atenent als telèfons del 112, no?, dins de les sales operatives i coordinant-se amb la resta de cossos operatius. Però és que inclús dins dels dies de la setmana pues, també són diferents, no és el mateix un dilluns al matí que un dimarts a la nit, i no és el mateix un divendres a la tarda que un dissabte al matí. A més, hem de tenir en compte que nosaltres gestionem emergències, en la qual, tot i que sí que tenim moltes dades d'històrics, perquè en tenim moltíssimes de dades, que ens ajuden a ser també molt competents a l'hora de saber quants de gestors necessitem, les emergències tenen una cosa que a vegades són imprevistes, no? Sobretot en aquells casos d'accidents, no sabem mai quan hi haurà un accident important, hi ha accidents que a vegades agafen una dimensió bastant gran que afecten a molta part de la població i això ens obliga a activar molta més gent i ficar molts reforços, com també les inclemències meteorològiques, no? Que sí que tenim amb els companys del Servei Meteorològic de Catalunya pues, molts avisos que ens poden ficar en alerta, però hi ha moltes vegades que tampoc no ho tenim. O un incendi. Llavors això ens obliga a tenir en compte que gestionem recursos públics, val? Perquè això perquè també és important, que hem de ser en tot moment, no? Les persones que dirigim, que estem a un departament del Govern de la Generalitat, hem de tindre en compte que estem gestionant recursos públics, mirar de ser el més estrictes possibles a l'hora de gastar aquests recursos, no? I llavors nosaltres intentem sempre tindre la gent necessària a les sales en funció de les demandes que hi ha. Per exemple, el dia de Sant Joan és el dia que rebem més trucades de tot l'any. Doncs això ens fa que haguem de tindre moltíssima més gent. Per què ho dic això? Perquè enllaçant el que em preguntaves, no?, quanta gent hi ha a les sales, tenim unes franges d'horàries que estan més o menys establertes, però al 112 podria passar perfectament que avui, de cara al migdia, que sigui un moment que rebem més trucades, doncs tinguem uns 38 operadors i potser al cap d'una hora ja en tinguem 32. No? I que això fa que també les jornades no són unes jornades estàndards de 8 hores, sinó que hi ha gent que entra en reforç, que ho combina amb altres activitats, doncs de que venen a 3 hores per a fer aquell reforç d'aquell moment puntual. I això també és una miqueta la dificultat que té en aquest cas la Generalitat, en aquest cas la direcció del 112, a l'hora de poder gestionar aquest servei d'una manera, no?, des de serveis 100% públic de personal laboral de l'administració o del conveni que haguem de ser, no? I això és el que estem estudiant. El 112, de totes maneres, el 112 és un número internacional, és a dir, és un número d'emergències a pràcticament de tot arreu. És d'àmbit europeu, però hi ha molts llocs del món que també tenen 112. Però pel que fa a l'estat espanyol, funciona d'una manera autònoma per cada una de les regions, no? Sí, és una cosa que és d'àmbit, no?, la competència és en aquest cas a Catalunya tenim nosaltres les competències i després cada 112 en àmbit estatal decidís com s'organitzen. Això que vull dir que no hi ha un prototip, no?, de que cada 112 funciona igual. Afortunadament, a Catalunya, des del Departament d'Interior, la direcció del 112, tenim desenvolupat un sistema d'atendre les trucades d'emergència molt coordinada amb la resta de cossos operatius i tenim un model, no? I tenim aquestes dues sales, que això ens permet que en cap moment ens puguem quedar sense poder atendre les trucades. De fet, és una cosa que encara no ha passat mai, que esperem que no passi mai, que ens dona una tranquil·litat. Però hi ha altres llocs que ho tenen diferent, no? O que potser s'atenen des d'un altre cos operatiu, com pugui ser bombers o com pugui ser totes les emergències en si. Nosaltres, el 112, ens ocupem d'atendre aquelles trucades i derivar-les als diferents cossos operatius, treballant, evidentment, de manera coordinada. Però sí, cadascú ens organitzem d'una manera com cadascú considera més adient. Hi ha gent que ho té externalitzat, la majoria de 112 tenen la part de teleoperació externalitzada, hi ha alguns que no. Nosaltres estem estudiant a veure quina via també es podria mirar de fer i si seria viable. I en tot cas recordar també això que comentaves, que el 112 és un telèfon d'àmbit europeu. És un missatge que li ha quedat molt clar al ciutadà. Al fin i al cap, nosaltres com a ciutadans de Catalunya, com a ciutadans que també formen part de la Unió Europea, hem de tenir clar que el missatge crec que és molt clar i és un gran servei per al ciutadà que ens trobem on ens trobem. En cas d'una emergència, tenim clar que hem de trucar al 112. No ens podem imaginar que tu vagis de viatge a Barcelona, on sigui, i que tingués una situació complexa i que no sàpigues, perquè, evidentment, ciutadà, a vegades sí que quan ens manegem
t'intentes informar d'aquell país on vas, però no tenim, evidentment, tots els telèfons, no? I sàpiga, tindre la certesa que tu truques a un 112 i t'entendran en el tema de l'àmbit de les emergències, que acaba sent, no?, molt igual a tot arreu, no? Tenim clar que és una emergència, jo crec que això és molt important. No hi ha dubte que a través de les seues paraules se posa de relleu la importància, no?, que té per a la ciutadania poder disposar d'un servei com este per atendre tots els avisos d'emergències, però m'agradaria parlar una mica per a veure la magnitud, no?, per a parlar de dades. Vostès tenen una mitjana, són dades de vostès, tenen una mitjana de 9.500 trucades al dia. Sí, això és una mitjana de tot l'any. Evidentment, com he comentat abans, hi ha temporades, no?, que tenim més trucades al dia, però sí, la mitjana de trucades que estem rebent des de les sales operatives de tot el país és de 9.500 trucades. Són moltes trucades que s'han d'atendre. En pics com dia, com ara per voltes de Sant Joan, no? Sí, Sant Joan, la nit de Cap d'Any, són dies complexos, que rebem pics de trucades, que podem arribar a les 13, a les 14.000 trucades, i que evidentment això també requereix de tindre més gent poguent atendre aquestes trucades, igual que també acaba repercutint a la resta de cossos operatius. Evidentment, si rebem més trucades, segurament els companys de bombers, de Mossos, del SEM també, hauran de fer moltes més sortides al lloc de la incidència. Si li sembla, senyora Fornós, mirem les dades a Terres de l'Ebre, perquè vostès fa poc van emetre un comunicat donant algunes dades. El primer semestre de 2022, el telèfon d'emergència 112 va rebre 16.878 trucades amb origen a la demarcació de les Terres de l'Ebre, que són un 15% més que en el mateix període de 2021. Déu-n'hi-do, 16.878 en 6 mesos. Sí, bueno, us ho hem dit, les trucades que rebem al 112 van vinculades també a la població. En aquest cas estem parlant del territori, d'aquí de les Terres de l'Ebre, on tenim quatre comarques que entre elles també són diferents geogràficament i també per incidències que hi poden haver-hi. Tenim, per exemple, el que seria un eix transversal, com pugui ser l'AP7, que evidentment segurament moltes trucades que ens puguen arribar de llocs com la Cala, com l'Ampolla, com pugui ser Ulldecona, del traçat de l'AP7, trucades de trànsit, serà molt més elevat segurament que les trucades que ens puguen arribar per incidents de trànsit a la Terra Alta, que també ens arriben. O, per exemple, les dades que hem tret ara d'aquest primer balanç, d'aquests primers 6 mesos, concretament parlant de Terres de l'Ebre, una de les xifres que pot ser destacar més a la Terra Alta són trucades per motius d'incendi. Vull dir que cada lloc té les seues particularitats. I aquí sí que també voldria remarcar, perquè a nivell general de Catalunya hi ha hagut un augment de trucades, evidentment això també reflexa a Terres de l'Ebre, els motius poden ser són diversos, ja sigui perquè hem tingut una incidència meteorològica, com va poder ser, per exemple, l'any passat, ara en aquestes dates, el 10 de setembre, dels aiguats que vam tindre al Canà, que vam tindre un allau de trucades molt elevat d'aquella població concreta, i això també afecta, però després també ficar aquest augment, també hem de tenir en compte aquest augment que s'ha produït aquest primer semestre, és perquè segurament el 2022 és el primer any que tornem a una normalitat de mobilitat diferent de la que hem tingut durant el 2020 i el 2021, que encara el primer trimestre del 2021 encara va ser considerat, encara estàvem en restriccions de mobilitat, i el 112 sí que està molt influenciat per la mobilitat de la ciutadania. Quan la gent se mou, quan la gent té activitat, evidentment hi ha més possibilitats que es troba en una situació complexa. No vol dir que la mobilitat sigui conseqüència d'haver de tindre emergències, però sí que és veritat que en el moment que tu tens la població més activa, que es mou, hi ha més possibilitats que hi hagi accidents de trànsit, que hi hagi gent a la muntanya i hagi de fer rescats, i això, hi ha una part d'aquest augment de trucades que hem tingut que és degut a això. Després també hi ha un altre augment que jo crec que hem d'haver com a direcció del 112, nosaltres també li fem una valoració positiva, i és que cada vegada els ciutadans tenen més coneixement d'aquest telèfon d'emergències com a un telèfon únic. Vull dir, això també és un tema que estem treballant amb les diferents policies locals, moltes encara conserven telèfon propi. Ara recentment un dels augments que hem tingut més considerats a nivell de país és perquè hem tingut la integració de policia de Guàrdia Urbana de Barcelona i bombers de Barcelona. Ara ja estem treballant també en el que són les capitals de província, en Tarragona, en Lleida, properament també ficarem a treballar en Girona, i en tots aquells altres àmbits municipals que disposen d'una policia que també fa aquest servei de recepció de trucades per a poder també integrar-los. Que ara no estiguin integrats a nivell tecnològic no vol dir que no reben aquelles trucades. Nosaltres, com he dit abans, treballem en unes cartes que estan treballades en els diferents
cossos operatius, i si ara entra una trucada, per exemple, d'un ciutadà de Tortosa, i la carta de recepció d'aquella trucada, el protocol, diu que s'ha d'avisar també a la policia municipal, a la policia de Tortosa, des de la sala del 112 es fa aquesta trucada. Que estiguin integrats simplement és que ho poguéssim fer d'una manera més àgil, fer-ho de manera telemàtica, però igualment se fa aquest avís. Vostè ens explicava ara d'alguna manera les diferències que hi ha dintre del nostre territori. No és el mateix la majoria de trucades que poden venir de la Terra Alta que de la Ribera d'Ebre, que del Montsià, que del Baix Ebre. No obstant, per tipologia en global, me permeteu, comentem ràpidament, ja estem a la recta final de l'entrevista, per tipologia, un 33,4% han estat trucades per demanar assistència sanitària, que són 5.600 trucades, un 27% han estat per motius de seguretat, 4.600 trucades, un 18% han estat per avisos de trànsit i un 8,7% de les trucades s'han fet per alertar, vostè ho comentava, d'algun incendi, hi ha hagut 1.480 trucades, 1.480 trucades alertant d'incendis, i un 6% de trucades pel mateix motiu de l'any passat, que era per temes de civisme i de qüestions d'aquestes. Però també, aquestes són les temàtiques que més arriben al 112? Sí, bàsicament és perquè nosaltres també les classifiquem. Les trucades que rebem les classifiquem per tipus de cossos operatius i a vegades per tipologies, si són vinculades a sanitat, si són vinculades a temes de trànsit, si són vinculades... Vinculacions en tenim moltíssimes. I, per exemple, nosaltres, i també voldria aprofitar, ja que avui estic aquí, també rebem moltes trucades de persones víctimes de violència masclista, de violència sexual, ara que hi ha hagut tota aquesta situació de les punxades que s'han fet en moments d'oci nocturn, també són trucades que rebem, també les tenim classificades, però evidentment aquestes que has comentat són com si siguin els gruixos més elevats d'aquelles trucades que tenim. Però de totes maneres les dades sempre són fredes, les dades s'han d'analitzar, s'han de mirar el motiu, s'han de mirar el per què, i per exemple quan abans insisties en aquestes dades d'incendis, també recordar la ciutadania, segurament d'un incendi rebem moltes trucades, en canvi és possible que d'aquella persona que està patint una situació de salut, com pugui ser un infart, doncs n'hi arribarem una o dues que són les persones que alertaran, si no ha sigut la mateixa persona que alerta, no? Vull dir que a vegades també és important tenir en compte que quan diem aquest número de trucades per incendi no corresponen el mateix número de trucades a tants incendis, Això també és important. Clar. En tot cas, molta feina per endavant, senyora Irene Fornós, directora del Centre d'Atenció i Gestió de Trucades d'Urgència 112 de Catalunya. Molts ànims en la feina que estan duent a terme i li agraïm moltíssim avui la seva presència als patrons de Canal Terres de l'Ebre. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, molt agraïda també de poder vindre aquí i explicar als ciutadans la feina que fem des del 112 del Centre d'Atenció de Trucades de Catalunya. Un plaer. I a tots vostès només ens resta, com cada dia, agrair-los l'atenció que ens han dispensat i recordar-los que tornarem la setmana vinent a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí a Canal Terres de l'Ebre. Fins ara.